El teu cunyat, si li agarra la cara així, no, li l'ha girat. Perquè li feia cara, home. Sí que feia cara, home. Ja, Guillem! Mameu! El benica de la isla de... La isla de... La isla de... El benica de... La isla de... Un babeu, el camerà... Ai! Ai! Bé, home, bé. Fèlix, ja estem d'anar. Ja m'hi veig. Si ja entrem al teu terreno. A veure, cunyat. Tira, tira. Tira, però deixant-lo bo. Thank you.
Va, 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 vaig a fer-te-la. Puja com fome buiga, vaig a fer-te-la. Fills de putes. Mireu pa casi, cabrons. No patirem, què passa ara? Si passa la primera hora del matí. Lute, no hi giràs? Ahí estàs tu. Deixeu. No hi giràs. Pa comer. Fes-te la xaneta.